Benvinguda, benvingudes al mòdul de contractació per a companyies de teatre de l'itinerari formatiu del Pla d'Impuls de Teatre. En aquest mòdul mirarem tots els contractes que heu de tenir en compte com a companyia de teatre quan esteu en el procés de producció i exhibició d'una peça. Com veieu, dintre dels materials de la guia teniu una guia on està tota la informació i dues infografies. A la primera infografia trobareu els contractes més habituals que signa una companyia durant tot el procés, tant de producció com d'exhibició. Primer de tot, el que heu de tenir en compte abans de començar és que un contracte no deixa de ser un acord entre dues parts i en cap cas és necessari que sigui ni molt complicat ni que s'utilitzi un llenguatge molt enrevessat. És a dir, l'ideal és que parleu entre les persones que haureu de dur a terme el projecte, que veieu quines són les obligacions i els drets de cada una de les parts i que ho poseu per escrit. Tot i que normalment es treballa amb persones molt properes, sempre és interessant fer aquest primer pas, sobretot perquè així s'evita que es donin coses per sobreentès que després poden portar conflictes. Aleshores, ara començarem a veure el que són tots els contractes un per un. Segurament no els haureu d'utilitzar tots en la mateixa peça o producció, però està bé que els tingueu en compte. I qualsevol dubte, qüestió, penseu que això és una guia on hi ha les coses generals, però sempre és recomanable que si us sorgeix qualsevol cosa, parleu amb una professional que us pugui assessorar del vostre cas en concret. En aquesta guia hem decidit dividir els contractes en període de producció i exhibició. Ara bé, pot ser que algun dels contractes del període d'exhibició els signeu mentre encara esteu produint la peça. Simplement és perquè ho pugueu categoritzar. Comencem amb el contracte de coproducció. El contracte de coproducció és un contracte mercantil que es signa entre la companyia i un tercer, com pot ser, per exemple, un espai escènic que realitza una aportació per la producció de la peça. Al seu contracte mercantil heu de pensar que l'important és el que pacteu entre les parts, ja que a diferència dels contractes laborals, on hi ha una part que es considera part dèbil, que seria la part laboral, i hi ha unes normes que el protegeixen, en el contracte mercantil en realitat esteu d'igual a igual. I per tant, tot allò que no pacteu en realitat quedarà fora de l'àmbit d'actuació. El contracte de coproducció és aquell contracte que es signa entre la companyia i un tercer que realitza una aportació a la producció de la peça. És un contracte mercantil. Això vol dir que el que prima són els acords entre les parts. I això és molt important perquè heu de tenir en compte que allò que no signeu i que no acordeu, després no ho podreu demanar. Aleshores, en aquest contracte el que és recomanable és que especifiqueu molt bé quines són les obligacions de cada part, és a dir, a què s'obliga aquesta persona o aquesta entitat coproductora i també fixar els terminis, en cas que sigui una aportació econòmica, de pagament. Aleshores, vosaltres teniu la guia als materials de la pàgina web i en ella podeu veure quines són aquelles clàusules que sempre és recomanable tenir recollides en un contracte d'aquest tipus. I aquestes són l'objecte del contracte, és a dir, que és un contracte de coproducció entre la companyia i, per exemple, un espai escènic que realitza una aportació econòmica, la vigència del contracte, és a dir, a partir de quan és vigent, que pot ser que sigui des de la signatura del contracte, les aportacions a la producció de cada part, per exemple, en aquest cas seria que l'espai escènic realitza una aportació econòmica pel procés de producció, els acords econòmics i forma de pagament, això és molt important, que és fixar en quin moment es duen a terme els pagaments de la quantitat econòmica pactada, ja que si no pot ser que els diners arribin més tard del que vosaltres us pensàveu i sempre és un problema a l'hora de quadrar el pressupost. Després, de drets d'autor, l'habitual i entenem que correcte és que els drets d'autor continuïn sent part de la companyia perquè és qui és la productora de la peça i l'autora de la peça o de les persones físiques que hi formen part i que realitzen la creació. Ara bé, no està de més posar al contracte que qui continua tenint els drets d'autor és les persones físiques que creen la peça o la companyia en nom d'aquestes persones físiques. Després, també està bé que hi hagi algunes altres clàusules, com pot ser resolució, suspensió
o impossibilitat de dur a terme l'objecte del contracte, la protecció de dades, la confidencialitat i la normativa aplicable i jurisdicció en cas de litigi. A vegades és habitual, tot i que potser no és el més recomanable, que dintre dels contractes de producció també es pacti algun bolo o funció d'exhibició en aquest espai. I en aquest cas, està bé també recollir-ho al contracte, tot i que sempre és recomanable que sigui un contracte a part amb una retribució a banda. És molt habitual, també en el nostre sector, que s'hagi de negociar i acordar tot allò que té a veure amb els drets d'autor. Recordeu que si voleu profunditzar en el contingut sobre aquest tema, teniu el mòdul 6 d'aquest itinerari formatiu. Ara bé, per fer un petit apunt, en aquest cas està bé dir que els drets d'autor es poden manifestar de 3 maneres en tot allò que té a veure en el procés de producció i exhibició d'una peça. Per una banda, pot ser que com a companyia necessiteu el dret de comunicació pública, és a dir, el dret d'exhibició d'un llibret de dramatúrgia d'una altra persona per poder representar aquella obra. També pot ser que necessiteu el dret de transformació d'una obra prèvia, com pot ser un llibre, que voleu adaptar a obra de teatre per representar-la des de la vostra companyia. També pot ser que vulgueu encarregar una obra a un tercer, com pot ser una música, i en aquest cas hauríeu de demanar un contracte d'encàrrec d'obra i també la cessió dels drets d'autor, i un cop ja teniu feta la vostra obra de teatre, també us trobareu en què heu de cedir vosaltres els drets de comunicació pública, és a dir, els drets d'exhibició de la peça, aquells espais escènics on dureu a terme la representació de l'obra. Tot i que la cessió dels drets de comunicació pública pot ser gratuïta, el recomanable i habitual és que sigui feta per una remuneració, és a dir, que demaneu una remuneració independent del catxet per cedir el dret de comunicació pública. Tot i que per llei no hi ha una quantitat establerta, sí que és habitual i ja és costum del sector que en el cas que hi hagi entrades a la venda, vosaltres demaneu un 10% de la recaptació de taquilla neta un cop sostretes les despeses. Aleshores, en aquest mòdul, si vosaltres us descarregueu la guia, veureu que teniu el contingut mínim que ha de tenir un contracte d'encàrrec i de cessió de drets d'autor. I aquest és, per una banda, l'objecte del contracte, que en aquest cas serien 2 objectes. Per una banda, si posem l'exemple d'una música, encàrrec de 3 temes musicals per la meva obra de teatre, i després, per una banda, també hi hauria la cessió dels drets d'autor d'aquestes 3 peces musicals. Després també la vigència del contracte, és a dir, és un contracte vigent, l'habitual és dir des de la signatura del contracte, i després també recollir els terminis d'entrega de l'obra encarregada. És a dir, per exemple, és vigent des del dia de la signatura i pactem que d'aquí 3 mesos se'n passarà com la primera prova d'aquests 3 temes. I d'aquí 4 mesos ja tindrem els 3 temes musicals acabats. Després també ha de recollir els drets d'autor que es cedeixen, que com veureu al contingut del mòdul 6, els drets d'autor es divideixen en diferents facultats. Una d'elles és la comunicació pública, és a dir, exhibir la peça. I en aquest cas es pot, d'alguna manera, conceptualitzar el màxim possible com vull cedir aquest dret de comunicació pública. Què vull dir? Que tu pots demanar o pots acordar entre les parts que et donin els drets de comunicació pública en exclusiva, és a dir, que la persona que ha creat la música ja no pugui utilitzar la música en altres projectes perquè només la podràs utilitzar tu a la teva peça de la teva companyia, o bé pot ser en no exclusiva, que ho puguis seguir utilitzant. També pot ser que decidiu que és en exclusiva per tot allò que té a veure a peces o obres de teatre. És a dir, que no podrà cedir els drets perquè aquesta música es comuniqui en altres obres de teatre, però, per exemple, si du a terme un concert, que allà sí que pugui representar-la. I després també es pot posar, o millor dit, es pot posar no, s'ha de posar el termini de vigència d'aquests drets d'autor. Doncs, per exemple, 10 anys. Cessió de drets d'autor per 10 anys. El màxim és tota la vida de l'autor, i un cop ja l'autor ha mort, 70 anys més des de l'1 de gener de l'any següent al de la mort. Ara bé, per aquest tipus de contractes
Pot ser una bona pràctica recomanable que sigui per un període de temps inferior i en cas de que vosaltres continueu representant la peça, que es torni a negociar la cessió i es pagui una quantitat per aquesta nova autorització. També és recomanable en el contracte recollir la contraprestació, és a dir, quins diners vosaltres aboneu per una banda l'encàrrec de l'obra i per l'altra la cessió de drets. En aquest sentit, heu de tenir en compte que hi ha dues contraprestacions diferenciades, o bé és recomanable que sigui així, una per l'encàrrec i l'altra pels drets que us cedeixen. Després, també és recomanable recollir les obligacions de les parts, és a dir, a què s'obliga cada part, que l'habitual és el que hem dit, encàrrec de l'obra, cessió de drets i els terminis en els que t'entreguen l'obra, i per l'altra banda, la contraprestació, tant per l'encàrrec i la cessió, i també els terminis de pagament. I després hi ha les clàusules habituals de tot contracte, que és resolució de contracte, doncs, per exemple, si hi ha una resolució anticipada, per tot el que vosaltres pugueu veure que és important, com pot ser que no s'estan entregant les obres a temps o que no us poseu d'acord en la manera com de gestionar aquesta obra. Després també la clàusula de confidencialitat, la protecció de dades i la normativa aplicable i jurisdicció competent. Aquest contracte és habitual que sigui mercantil, és a dir, que sigui un acord entre les dues parts. I això està bé tenir-ho en compte en el sentit que tot allò que no es pacti dintre del contracte després serà molt difícil reclamar-ho. Un contracte que és molt habitual durant el procés de producció és aquell que vincula a les assistències de moviment, a les ajudanties de direcció i a la direcció escènica quan són contractes signats amb persones que no formen part de la companyia. En aquests casos, quan es donen les notes de dependència, és a dir, és una persona que es troba sota l'àmbit d'organització i direcció de les titulars de la companyia, es dona també la nota d'alienitat, és a dir, que aquesta persona percebrà una remuneració per la seva feina amb independència que la peça tingui èxit o no. I també hi ha un caràcter personalíssim en la relació, és a dir, tu li estàs demanant a aquesta persona en concret que dugui a terme la prestació de serveis i ella, per si mateixa, no pot decidir que una persona la substitueixi, en aquest cas es donen les característiques perquè la relació sigui laboral. Aleshores, quan és una relació laboral en activitat artística, el correcte és que es dugui a terme l'alta en el règim general de la Seguretat Social, especialitat artistes, a jornada completa. Recordeu que si voleu profunditzar en la contractació laboral, teniu el mòdul 3 d'aquest itinerari formatiu, on podreu trobar tota la informació al respecte. Com sabem, moltes vegades al sector és habitual que aquest tipus de feines es facturin, que no es cobrin a través de nòmina. Ara bé, recordeu que tot i que hi ha la possibilitat que duguin a terme una factura, la normativa laboral és d'obligat compliment i això vol dir que si hi hagués qualsevol problema sempre passarà per davant la norma laboral que els pactes que vosaltres hagueu arribat amb aquestes persones. En el sector és habitual que moltes vegades per aquest tipus de feines es facturi. Ara bé, recordeu que la normativa laboral és d'obligat compliment i en aquest cas aquelles normes recollides en el dret laboral sempre estaran per sobre que els pactes que feu entre vosaltres. En aquest cas no hi ha un conveni d'aplicació. Tant pels contractes que signeu amb les persones que duen a terme una activitat tècnica o auxiliar, com amb aquelles persones que duen a terme una activitat d'ajudantia de direcció, assistència a moviment o direcció escènica, que és el contingut del contracte que hem vist al punt anterior, heu de tenir en compte que el contingut mínim que és recomanable recollir és el següent. Per una banda, l'objecte del contracte, és a dir, quina és la concreta prestació que durà a terme aquesta persona. Per altra banda, la vigència i la durada del contracte, que són dues coses diferents. La vigència és el moment en el que el contracte desplega efectes, que l'habitual és que sigui el primer dia que aquella persona treballarà a la nostra producció. I la durada és tot el temps que aquesta persona estarà contractada per nosaltres. Si finalment veiem que ha de treballar més temps del que estava inicialment previst, sempre es pot prorrogar el contracte. D'altra banda, també podeu recollir període de prova si és un contracte superior a 10 dies. També és recomanable recollir la retribució per la feina que durà a terme
i el període i forma de pagament. Després també el règim de treball, que són les obligacions de les parts. Aquí heu de mirar quines són les concretes activitats o prestacions que durà a terme aquesta persona i escriure-les perquè estiguin totes recollides. I, per altra banda, les vostres obligacions com a companyia, que l'habitual és que sigui abonar una retribució i els terminis de pagament. Després també està bé recollir clàusules de finalització de contracte, de preavís i d'indemnització per finalització de contracte. Recordeu que des de l'any 2022 és obligatori abonar en els contractes laborals en règim d'artistes una indemnització per finalització de contracte temporal, sigui quina sigui la durada del mateix. I després, per últim, les clàusules que són habituals en tots els contractes. Clàusula de confidencialitat, de protecció de dades i de legislació aplicable i territori del jutjat al que hauríem d'anar en cas que hi hagués algun tipus de litigi. Els actors i actrius que formen part de la producció escènica de la vostra companyia han d'estar contractades en el règim general de la Seguretat Social, especialitat artistes a temps complet. Aquí a Catalunya és d'aplicació el tercer conveni d'actors i actrius de Teatre de Catalunya. I recordeu que han d'estar d'alta en aquest règim i percebre remuneració per tots els assaigs i bolos i funcions. Si voleu profunditzar en aquest tipus de contractació, recordeu que teniu el mòdul 3 de l'itinerari formatiu, on podreu resoldre tots els dubtes que tingueu i accedir a tota la informació al respecte. Com a norma general, les persones menors de 16 anys no poden treballar i les menors de 18 no poden fer hores extraordinàries ni treball nocturn. Ara bé, el Reial Decret d'Artistes recull una excepció a aquesta norma i és que els menors de 16 anys poden treballar en activitats artístiques sempre que es demani l'autorització a la comunitat autònoma. En els materials, a la guia d'aquest mòdul, trobareu el link per accedir a la pàgina web de la Generalitat de Catalunya, on hi ha tota la informació i formularis que necessiteu per demanar l'autorització de treball per un menor de 16 anys. Recordeu que l'autorització de treball del menor la demana la productora de l'espectacle, que en aquest cas seria la companyia, i que necessiteu l'autorització de la tutora o el tutor del menor i també l'autorització de la menor o el menor en cas que tingui més de 7 anys. Quan presenteu la documentació, haureu d'atendre a qüestions com els horaris d'assaig, la persona que serà responsable del menor i com aquesta pot compatibilitzar la seva activitat acadèmica amb la feina puntual pels assaigs, els bolos o les funcions. En el cas que vulgueu contractar a una persona que no és resident a l'estat espanyol, heu de tenir en compte que els tràmits varien segons si aquesta persona té un permís de residència en un país que està inclòs dintre de la Comunitat Econòmica Europea o no el té, és a dir, que seria una treballadora extracomunitària, i també varia segons el període de temps que estigui treballant aquí a Espanya. En el cas de les persones que tenen residència comunitària, es divideix entre aquelles persones que vindran a treballar menys de 3 mesos a l'Estat o més de 3 mesos. En aquests supòsits podeu trobar els formularis que haureu d'emplenar a la guia del mòdul corresponent. En el cas que vulgueu contractar a una persona treballadora que no és resident en un país de la Comunitat Econòmica Europea i no pugueu incloure aquesta persona en el supòsit que hem tractat en el punt anterior, perquè la durada de la feina sigui superior, heu de tenir en compte que es divideix entre si la feina és de 3 o menys mesos o de més de 3 mesos. Si és de menys de 3 mesos, haureu de demanar un visat d'estada, que haurà de demanar aquesta persona en l'oficina consular espanyola del seu país d'origen. I en el cas que sigui una feina de més de 3 mesos, la persona treballadora haurà de demanar un permís de residència duent a terme el tràmit a l'oficina consular espanyola del seu país d'origen. Teniu tota la informació sobre els passos concrets a seguir a la guia. Allà podreu veure quines són totes les passes que heu de dur a terme. I recordeu que si teniu algun dubte, sempre és recomanable assessorar-se amb una advocada que sigui especialista en estrangeria. El contracte d'exhibició és un contracte mercantil. Com us comentava anteriorment,
els contractes laborals tenen unes normes que són d'obligat compliment i les pacteu o no, les podreu exigir. Ara bé, quan el contracte és mercantil, el que no pacteu entre les parts després serà molt difícil o fins i tot impossible que ho pugueu reclamar. I és per aquest motiu que és molt important que quan pacteu l'exhibició d'un bolo signeu el contracte el més aviat possible. En cas de que no pugueu signar el contracte perquè encara s'ho està mirant, per exemple, a l'Ajuntament, sempre és recomanable que tingueu les condicions del bolo en un e-mail, perquè tot i que no té la mateixa força que un contracte signat, almenys us servirà per reclamar tot allò que necessiteu en cas de que fos necessari. Sempre és recomanable també que tingueu un contracte model amb aquelles condicions i obligacions que són del vostre interès perquè ho pugueu enviar a l'espai o a l'organitzador i que pugueu treballar a partir d'aquest model. Una de les clàusules més importants en aquest tipus de contracte és la clàusula de cancel·lació d'espectacle. Aquesta clàusula recull quina és la indemnització que s'ha d'abonar a aquella part que no ha cancel·lat de manera unilateral el contracte. I és superrecomanable que la inclogueu en el vostre contracte model. En els materials d'aquest mòdul trobareu quines són les clàusules que és recomanable que tingui el vostre contracte d'exhibició i a partir d'aquestes podreu preparar el vostre contracte model. Si teniu qualsevol dubte o qüestió, recordeu que sempre és recomanable assessorar-se amb una professional. El contingut mínim que està bé que reculli aquest contracte és l'objecte del contracte, és a dir, exhibició del bolo durant aquests dies i en aquest espai escènic. Aquí també recollireu el títol de la peça i l'autoria de la peça. Després també és recomanable recollir els dies de muntatge, si necessiteu dies d'assaig a l'espai, els dies de representació, l'hora d'inici d'actuació i l'hora aproximada de finalització, les sessions per dia si fareu més d'un bolo el mateix dia, els dies de desmuntatge i aquelles anotacions tècniques que s'hagin de tenir en compte. Després també s'ha de recollir el preu del bolo i la forma de pagament, el temps que tardaran en abonar-vos la factura un cop l'hagueu enviat. Després també s'ha de recollir la cessió del dret de comunicació pública i la quantitat de diners que percebreu per aquesta cessió. Recordeu que si voleu profunditzar en aquest punt teniu el mòdul 6 d'aquest mateix itinerari formatiu. Després també valorar qüestions com si s'ha d'enregistrar l'espectacle, doncs per exemple, perquè hi ha algun tipus de promoció o de l'espai escènic o del festival en el que estigueu treballant. Després també qüestions com poden ser la publicitat de l'espectacle, les obligacions de cadascuna de les parts, quines són les vostres obligacions com a companyia i quines són les obligacions de l'organitzador. Després també les clàusules de suspensió de l'espectacle, que són molt importants i que poden anar des que hi hagi una suspensió per causes meteorològiques si el bolo el dueu a terme al carrer, com també una suspensió per causes unilaterals d'una de les dues parts i quines serien les conseqüències d'aquesta suspensió. L'habitual és que s'aboni una indemnització en cas que una de les parts suspengui el bolo per causa unilateral i després també es pot recollir que les parts intentaran trobar una altra data per reprogramar l'espectacle. I després, per últim, la vigència del contracte, és a dir, des de quan és vigent, que és recomanable que sigui des de la signatura del mateix, i les clàusules tipus bàsiques, com són confidencialitat, protecció de dades i llei aplicable i tribunal en el qual aniríeu si hi hagués qualsevol tipus de problema. Un cop comenceu a exhibir la vostra peça, us demanaran que tingueu una assegurança de responsabilitat civil que protegeix d'eventuals danys amb tercers. També, si teniu persones treballadores a càrrec, heu de tenir un pla de prevenció de riscos. En els dos casos, us recomanem que parleu amb companyes, artistes o productores o companyies que us podran dir amb quina corredoria d'assegurances o servei de prevenció de pla de riscos aliè treballa, ja que n'hi ha algunes que estan especialitzades al sector. Si no teniu persones treballadores a càrrec,
no és obligatori tenir un pla de prevenció de riscos. Ara bé, és cert que quan vas a treballar a un espai escènic o un espai municipal, aquest espai té un deure de coordinació de prevenció de riscos. I moltes vegades sí que es dona el cas que encara que tu no tinguis treballadores laborals a càrrec, et demanen tenir un pla de prevenció de riscos per poder dur a terme aquestes tasques de prevenció. En aquest cas, en els materials de la guia, us hem incorporat un pla de prevenció de riscos gratuït perquè hi ha molts espais que l'accepten i així podríeu obtenir aquesta eina sense que us costi diners. Si encarregueu a una persona o a una empresa que es dediqui a la distribució dels vostres bolos i a la cerca de finançament, és recomanable que signeu un contracte de distribució. Aquest contracte és mercantil. Això vol dir que tot allò que no pacteu entre les parts, després no ho podreu reclamar. I en aquest tipus de contractes, les clàusules bàsiques que és recomanable recollir són les següents. Durada del contracte, quan podreu resoldre el contracte sense que hi hagi cap tipus de penalització entre les parts, si hi haurà o no hi haurà algun tipus de penalització o indemnització en cas de rescindir anticipadament el contracte, la retribució que cobrarà aquesta persona o empresa per la distribució i per la cerca de finançament i quines són les obligacions de les dues parts. En aquest mòdul hem explicat quins són els contractes més habituals durant el període de producció i exhibició d'una peça, perquè pugueu tenir un mapa on recollim les obligacions i drets més habituals i quin és el contingut mínim d'aquest contracte. Però recordeu que si teniu dubtes o qüestions, sempre és recomanable que us assessoreu amb una professional.